és procedir a la constitució del nou Ajuntament d'aquesta vila, d'acord amb els resultats que es van produir el passat dia 26 de maig de 2019, data de celebració de les eleccions per la renovació de la totalitat dels membres de les corporacions locals. El procediment de constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb el que disposa la legislació electoral vigent, implica la realització de les operacions següents. Constitució de la mesa d'edat, formada pels electes de major i menor edat, presa de possessió de càrrecs de regidors i regidores, elecció d'alcalde o alcaldessa de la vila i presa de possessió del càrrec d'alcalde o alcaldessa. Acte seguit, doncs, es procedeix a formar la mesa d'edat, per la qual cosa s'invita a les electes de major i menor edat dels presents, la senyora Núria Garriga Pujol, la senyora Laia Casauba Tircasot Rossinya, a què constitueixin la mesa d'edat que presidirà la senyora Núria Garriga. Molt bon dia. Havent acreditat els electes i les electes, mitjançant la presentació de la credencial expedida per la Junta Electoral de la zona de Sant Feliu del Llobregat i el document nacional d'identitat davant la secretària de la Corporació, es declara oberta la sessió per la constitució de l'Ajuntament de Molins de Rei. Havent comparegut a la sessió els 21 electes, hi ha quòrum suficient per celebrar-la. Un cop comprovades les credencials de tots els electes i les electes, es procedirà a la cerimònia de presa de possessió del càrrec de regidor i regidora mitjançant la fórmula de jurament o promesa d'acatament a la Constitució legalment exigit. La fórmula serà la següent. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor o regidora de l'Ajuntament de Molins de Rei, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Procedim. Laia Casauba Tircasot Rossinya, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de regidora de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Por imperativo legal, prometo. Senyor Gerard Corredera Rebolà, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal i em comprometo a treballar per una vila socialment justa i sostenible. Senyora Ana Maria Aroca de Maia, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Com a ciutadana amb voluntat de construir un estat republicà, feminista, just, solidari i laic, prometo per imperatiu legal complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora i defensar els drets humans, la justícia social i la igualtat de gènere. Senyor Carles Ros Figueres, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal, sotmès únicament a la voluntat popular dels veïns i veïnes de Molins de Rei i amb el compromís de treballar pel feminisme, per la independència i la justícia social als països catalans i fer-ho amb mecanismes de democràcia directa per avançar cap a l'apoderament popular. Senyora Estefania Castillo Márquez, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo, per imperatiu legat, sotmesa únicament a la voluntat popular dels veïns i les veïnes de Molins de Rei i amb el compromís de treballar pel feminisme, la independència i la justícia social als països catalans i fer-ho amb el mecanisme de democràcia directa per avançar cap a l'apoderament popular. Senyor Reventós Fornós, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei, respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal, sotmès únicament a la voluntat popular dels veïns i
Senyor Marcel López i Estalella, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei, respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant per la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyora Marta Espona Burgués, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei, respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant per la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyor Joaquim Llorc Grau, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant per la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyor Ramon Sánchez Gil, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar, fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal ho prometo i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant per la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyora Eva Folqué Alonso, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, per imperatiu legal ho prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant per la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyora Carme Madurell Colomina, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. Senyor Jordi Ensenyat García, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. Senyor Xavi Paz Penche, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Senyora Jessica Revestido Romero, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Senyor Alejandro Herrero Basanje, no sé si ho pronuncio bé. Basanje, perdona. T'ho havia de preguntar i no t'ho he preguntat. I això, amb una filòloga, no et té perdó de Déu. Repeteixo, a veure si ho faig més bé. Senyor Alejandro Herrero Basanje,
Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Senyora Ainhoa García Ballestín, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor, de regidora de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Molins de Rei, per qual he estat nomenada per voluntat popular amb lleialtat al cap d'Estat per imperatiu legal i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, compromès amb Molins de Rei i la seva ciutadania. Senyor Miguel Zaragoza Alonso, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Senyora... Bé, m'ha dit que no li digui senyora. Laia... On és? La... És una altra Laia. Perdó. No, no, era aquesta Laia que m'ho havia demanat. A tu et dic senyora perquè entenc que és tal com està escrit. Senyora Laia Castellana Martínez, és que hi ha dues Laies i ara m'he confós, eh? Perdoneu. Senyora Laia Castellana Martínez, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Molins de Rei, pel qual he estat nomenada per voluntat popular amb lleialtat al cap d'Estat per imperatiu legal i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, compromès amb Molins de Rei i la seva ciutadania. Senyor Josep Maria Puiggarí Troiano, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal. Ara sí. Laia, que es salva. Laia, que salva. Ja has jurat, eh? Sí. Senyora Núria Garriga Pujol, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor-regidora de l'Ajuntament de Molins de Rei amb la lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana. Manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant per la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. A partir d'aquest moment queda constituït el nou Ajuntament de Molins de Rei pel període 2019-2023. A continuació, es procedirà a l'elecció de l'alcalde de Molins de Rei, alcalde o alcaldessa, per la qual cosa té la paraula la senyora secretària amb l'objecte d'explicar el procediment de l'elecció de l'alcalde o alcaldessa. Hola. Es procedirà tot seguit a l'elecció del nou alcalde o alcaldessa de la vila de conformitat amb el que preveu l'article 196 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General mitjançant votació a través de paperetes per cada regidor i regidora que dipositaran a l'urna sent escollit alcalde o alcaldessa el candidat o candidata que obtingui la majoria absoluta en la primera votació o en el seu defecte el que encapçali la llista més votada en les passades eleccions. Podran ser candidats tots els regidors i regidores que encapçalin les seves llistes corresponents. Senyora Laia Casalba Tircasot Rosinha, presenta candidatura a l'alcaldia? No presentem candidatura. Gràcies.
Senyor... Continuem? Ara mateix hi ha alguns dubtes per part de la presidenta de més edat, la Núria Garriga. Està consultant entre regidors i regidores. I perdoneu, eh? Encara continuo consultant amb Ramon Sánchez, amb Xavi Paz. Ara la secretària s'aixeca. És que la secretària està en un extrem de la taula i que aquests dubtes doncs, potser hagués anat bé resoldre'ls i tenir-la més a prop. Però en tot cas, la composició de la sala és la que és. Ara la Núria Garriga pregunta a la secretària, torna a aixecar-se de la cadira i aquests instants doncs, de murmuri entre el públic perquè genera expectativa. A veure. Perdoneu, com que això ho fem cada 4 anys, a vegades no ens en acabem d'en recordar. Senyor Gerard Corredera Rebolà, presenta candidatura a l'alcaldia? Sí, presentem. Ara ve el discurs, eh? Molinencs i molinenques, companys i companyes, presents dins i fora d'aquesta sala. Molt bon dia a tothom. En primer lloc, i ara sí com a regidor electe de Molins en Comú, vull donar exactament 708 gràcies a les 708 persones que ens han fet que avui arribéssim fins aquí. Gràcies per la vostra confiança. Volem traslladar-los el nostre compromís per fer una política constructiva que aconsegueixi millores significatives pels vilatans i vilatanes en els propers 4 anys. Volem portar al ple de la legítima defensa dels serveis públics i l'embat contra les polítiques privatitzadores. Volem una manera diferent de governar la vila, treballant pel dia a dia, però amb visió, projectes, accions i actuacions pel poble a mig i llarg termini, fugint dels darrers desgoverns. Som formiguetes que creiem que la unió fa la força, perquè som somnis i tenim la ferma voluntat de fer-los possible. Humilment i tossut, prenc la responsabilitat i l'encàrrec de començar a fer reviure Molins de Rei. I per aquest motiu presento la meva candidatura. Perquè volem una vila que miri el futur i al mateix temps promogui l'honestedat dels governants, impulsi la transparència i faci efectiva la corresponsabilitat ciutadana per encarar els reptes i els projectes de futur. Perquè volem tornar a ser un poble referent, en la que els altres municipis ens identifiquin com a vila a seguir, en innovació, en polítiques equitatives, en la transició ecològica, per convicció, per justícia ambiental i ambició social. Perquè volem garantir un municipi per viure i conviure-hi, defensant la qualitat dels serveis públics que tinguin capacitat de donar resposta a les necessitats bàsiques que tots i totes tenim. Perquè volem un nou model de vila, més sostenible, autosuficient energèticament, que transiti cap a la superació de tot allò que ha entrat en crisi. Necessitem recuperar les accions polítiques feministes, socials, educatives, culturals i ecologistes del nostre municipi, referents a Catalunya ja fa una pila d'anys. Perquè en l'actual context, els governs municipals progressistes i les ciutats del canvi han estat els garants de les polítiques de proximitat que els vilatans necessitaven. Perquè volem viure en un poble que cuidi de la seva gent, que sigui vila educadora. Una vila saludable, que aposti per la cultura com a dret social i vertebrador a les molinenques i els molinencs. Que fomenti la pràctica esportiva, inclusiva, equitativa i feminista. Necessitem un govern valent, que lluiti contra l'especulació, els lobbies i que defensi els béns comuns que el neoliberalisme ens vol arrebatar. Perquè volem un govern que prioritzi l'equitat i la justícia social, que promogui la fiscalitat justa i verda. Perquè volem un nou ajuntament, per dintre i per fora, que aposti per una vila verda, feminista, innovadora, educadora, saludable i diversa. Per tot això, i creient que només des de l'espai dels comuns es pot assolir tots aquests objectius, presentem la nostra candidatura a l'alcaldia. Moltes gràcies. Senyora Anna Maria Roca Maia, presenta candidatura a l'alcaldia? Sí, presentem. Bon dia a totes les persones que es troben a aquesta sala d'actes de la nova biblioteca del Molí.
regidores i regidors, famílies, companyes i companys de partit, vilatans i vilatanes. També a totes aquelles persones que es troben seguint aquest ple per altres mitjans. Tornem a estar aquí, després de 4 anys, molt durs, però també molt enriquidors, igual d'il·lusionades i amb les mateixes forces. Per tant, volem començar agraint la confiança dipositada en Molins Camina Podent pels més de 900 vilatans i vilatanes que una vegada més han demostrat una voluntat real de canvi polític. Avui és un dia especial, no només perquè es constitueixen tots els ajuntaments del país, sinó perquè es compleixen 8 anys des que més de 2.000 persones autoconvocades i autogestionades, després de passar la nit dormint al voltant del Parc de la Ciutadella, ocupat pels Mossos d'Esquadra, van intentar impedir l'aprovació dels pressupostos de la Generalitat, uns pressupostos que van significar els majors atacs als drets socials i als serveis públics a Catalunya. Avui, 8 d'aquestes persones continuen condemnades i el partit que va fer aquells pressupostos i que va recórrer la sentència absolutòria i, per tant, responsable de les condemnes a presó, continua al govern de la Generalitat amb un altre nom i amb un altre logo. Bé, calia recordar aquesta efemèride i de pas que dues forces aquí assegudes van votar en contra de sol·licitar l'indult per a aquestes persones quan van presentar la moció, Junts per Molins i el PSC. Cal tenir memòria. Tornant a Molins de Rei, a Molins Camina Podem hem decidit que no podem donar suport a cap dels possibles candidats per governar Molins de Rei. Per una banda, el senyor Paz i el seu partit, el PSC, que han estat governant còmodament 6 anys de la mà dels convergents i que només van deixar de fer-ho per causes forçades que poc o res tenen a veure amb la seva voluntat. Amb un altre PSC probablement podria haver estat diferent, però el que seu en aquests moments a la sala de ple ens omple d'escepticisme. Per una altra banda, el senyor Sánchez i el seu partit, Junts per Molins, han estat 8 anys al govern de la vila i ens han deixat l'Ajuntament en les pitjors condicions possibles, amb una plantilla minvada, precaritzada, emprenyada i en peu de guerra. Tenir-los com a companys d'oposició els propers 4 anys és probablement la millor notícia del dia d'avui. I per últim, el senyor López i el seu partit Esquerra Republicana, un grup polític que ha passat tota la campanya electoral traient-se de sobre qualsevol responsabilitat del govern de la vila del darrer any i mig i que no ha estat al costat dels seus regidors quan més ho han necessitat. Creiem que no és l'indicat per capitanejar Molins de Rei. Tampoc no podem oblidar l'últim any i mig, no podem fer gaire balanç, ja que a efectes pràctics les polítiques del govern independentista no s'han vist gaire reflectides en el dia a dia de Molins de Rei. Cal fer una reflexió conjunta i pensar què és millor per la vila. La lògica nacional no pot ser el condicional que s'imposi per sobre de tots i de tot. La conjuntura local és una altra història i creiem que la no possible revalidació del tripartit és un exemple clar de que no tot és blanc o negre. Dit això, presentem candidatura pròpia perquè la nostra idea és construir una alternativa real de govern a la vila, idea que mantindrem durant tot el mandat i que esperem es pugui fer realitat al proper. Per això treballarem de valent durant aquests 4 anys per fer possible una candidatura ampla i transformadora que possibiliti arribar a les més de 2.000 persones que a Molins de Rei no volen ni dretes ni vella política. Aquí ara estenem la mà a les companyes i companys de la CUP, d'Iniciativa i a totes aquelles que vulguin sumar-s'hi. Aquest mandat es quedarem a l'oposició i continuarem la tasca que hem fet durant els darrers 4 anys, fiscalitzar, tot i que sigui en solitari, esperem que ara així això canvi, l'acció del govern i fer propostes que creiem que Molins de Rei necessita per sortir de la paràlisi política d'aquests darrers anys. I és que la nostra vila té temes clau que haurem d'abordar urgentment durant aquest mandat que avui comença. La construcció i posada en marxa de la nova residència per a la nostra gent gran, de la qual defensarem arduament la seva gestió pública. L'habitatge, cada cop més allunyat de la realitat dels molinencs i molinenques, amb polítiques inexistents o insuficients durant els darrers anys, amb les guardioles com a paradigma de la sociovergència, barri del que encara no s'ha entregat ni una sola clau. Uns impostos municipals que fins ara han estat al servei d'engreixar un pressupost que després no s'acaba executant i que serveix només per arrossegar un romanent de tresoreria que permeti al govern, de torn, treure pit d'una gestió econòmica que, si aprofundim, esdevé desastrosa. Prou de fer servir les ordenances fiscals amb afanys merament recaptatoris i donem-li als nostres veïns i veïnes un respir. Defensarem cada any, com hem fet els 4 anteriors, una fiscalitat més progressiva, en especial amb la congelació de l'IBI que paguem tothom. Seguirem al costat dels treballadors municipals i els ajudarem en tot el que estigui a la nostra mà per sortir de la situació actual en què es troben. Per això estenem la mà al nou govern per facilitar els acords que facin possible que la nostra plantilla recuperi els seus drets i el seu múscul, sempre de la mà dels seus representants sindicals.
Lluitarem per a que serveis bàsics que el nostre municipi tornin a... Lluitarem per a que els serveis bàsics per al nostre municipi tornin a la gestió pública directa, com l'aigua o l'energia. També per contractes externalitzats... Senyora Roca, si pot anar acabant, sisplau. Eren 5 minuts, eh? També per contractes externalitzats que han demostrat ser un fracàs, com la jardineria o la intermediació immobiliària. És que vam pactar 5 minuts. No ens oblidarem dels barris de muntanya. Acabo. 30 segons. No s'oblidarem dels barris de muntanya, del riu Llobregat, de Collserola o de la pèssima qualitat del nostre aire. Aquí segur que ens trobarem totes i tots. Ja per acabar, volem reiterar que no renunciem a que hi hagi una alternativa real d'esquerres, feminista, social i de transformació i canvi als governs conservadors i en perspectiva neoliberal en Molins de Rei. Era el nostre objectiu el 2015 i ho continua sent el 2019 gràcies a la confiança dipositada en nosaltres per nostres votants, els que farem tot el possible per no defraudar-los. Moltes gràcies. Gràcies. Només un aclariment. Vam pactar 5 minuts i mirem de ser rigorosos en aquests 5 minuts. Si passen 30 segons, ja, no, doncs no també ho acceptem. Continuem ara amb el torn de la CUP. M'han fet saber que tindrà el torn de paraula el senyor Josep Reventós Fornós. Josep Reventós Fornós, presenta candidatura a l'alcaldia. Bueno, la CUP presentem candidatura a l'alcaldia i la intervenció el farà el company Josep Reventós. És el que li he dit. És que des d'aquí amb els papers sobre les cames i amb el micro això no sé si funcionarà gaire, però faré el que podré, diguem-ne. Val? Nosaltres volíem aprofitar aquesta intervenció per fer un exercici de transparència i en tot cas explicar què és el que hem fet des del dijous, diumenge electoral, fins ahir mateix. En aquest període la candidatura d'Unitat Popular de Molins de Rei ha fet dues assemblees obertes, la primera de les quals van decidir que ens quedàvem a l'oposició i la segona de les quals fa tot just dos dies vam decidir que votaríem el nostre cap de llista com a alcalde. També hi ha hagut multitud de reunions amb molta gent i de fet amb tots els grups municipals excepte el de Ciutadans. En primer lloc, per què ens quedem a l'oposició? Ens quedem a l'oposició perquè els resultats evidentment no eren els que esperàvem ni els que desitjàvem. A més, aquests resultats no donaven opció a la creació d'un govern municipal d'esquerres i sobiranista, que era el que volíem i el que enteníem que necessitava Molins de Rei. I també perquè, vista l'experiència del darrer govern municipal del qual vam formar part i constatada la manca de voluntat i de valentia política als nostres companys de govern, no volíem repetir aquesta experiència. Respecte a les converses, Esquerra Republicana i a Junts per Molins els vam emplaçar a fer-nos una proposta política per tal que poguessin valorar a la nostra assemblea el fet de votar al cap de llista d'Esquerra Republicana i que poguessin formar un govern de 8 regidors. Aquesta proposta no ha arribat i el mateix dijous el grup de Junts per Molins ens va comunicar que es quedava a l'oposició. Amb el PSC també n'hem parlat, força, i la repercussió d'aquestes converses en tot cas l'explicarà el Carles en la seva posterior intervenció. I com a conseqüència d'aquestes dues coses, doncs això que deia, ens quedarem a l'oposició i votem el Carles com a alcalde, diguéssim. Per què votem el Carles? Perquè entenem que representa millor que ningú el govern d'esquerres i sobiranista que volem, que desitgem i que creiem que necessita Molins de Rei. Però també som conscients que no serà alcalde, no ens enganyem. I per tant, des de l'oposició liderarem els debats valents que el poble necessita. També volem constatar que estem disposats i disponibles, com ho hem fet aquests dies, per parlar de projectes, per parlar de Molins de Rei. Entenem que, evidentment, el fet d'haver estat al govern aquest any i mig ens dona una posició diferent de la que havíem tingut fins ara. Tenim el coneixement, hem deixat molts projectes engegats que voldríem que tinguessin continuïtat, i evidentment també tenim idees i propostes concretes per solucionar els problemes de la vila i de la seva gent. I per tant emplacem el nou govern a parlar i en particular ens posem a disposició directa i immediata de les persones que han de substituir-nos a les regidories que hem portat fins a ahir per fer el traspàs corresponent. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Marcel López i Estalella, presenta candidatura a l'alcaldia. Sí, el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya Municipal de Molins de Rei presenta la candidatura encapçalada per mi.
Bon dia a tothom. En primer lloc, vull saludar especialment a les nostres companyes i companys regidors que composen el ple municipal en aquest inici de legislatura. Estem aquí per representar el poble de Molins de Rei, que ens ha votat i ens ha validat per aquesta tasca. Hem de fer valer la responsabilitat que ara assumim per aconseguir el millor pel municipi i la seva població. Població que avui ens segueix aquí a la sala i des de la ràdio, a qui també us fem arribar la nostra especial salutació. Per tant, aprofito la vinentesa per agrair des de la secció local d'Esquerra Republicana de Catalunya a les molinenques i molinencs els 2.120 vots que ens han significat portar a aquest consistori una representació inèdita de 4 regidors i que a partir d'ara tenim el compromís de treballar per la vila i des de la vila a complir l'objectiu d'assolir la República Catalana. Així doncs, treballarem amb el mateix empenta que les vilatanes i els vilatans ens han donat a les urnes aquesta representació i amb fermesa pels temes que han configurat el nostre programa electoral. Tornar a ser un referent comarcal mitjançant la dinamització econòmica de la vila amb l'enriquiment que suposa per a tothom des de tots els àmbits. Tenir una vila on la justícia social acompleixi els objectius com l'estudi de mesures socials per a totes les franges de la població, ajuts i tarifació social en tots els àmbits, facilitar l'accés a l'habitatge i amb iniciatives en favor de totes les franges d'edat de la població. Treballar activament per la defensa del territori que ens envolta i la preocupació per la sostenibilitat del municipi. Desenvolupar les eines per la incorporació del jovent en presa de decisions en tot allò que els competeix. Per tant, estem capacitats per governar la vila i per això apostem per un govern independentista que reculli les diferents sensibilitats que són presents a Molins de Rei actualment, respectant els resultats que ens han portat aquí amb aquesta representació de 4 regidors. Presentem avui la nostra candidatura encapçalada per la meva persona a l'alcaldia. Sort i encerts per tothom i especialment per a Molins de Rei. Moltes gràcies. Senyor Ramon Sánchez Gil, presenta candidatura a l'alcaldia? Sí, des de Junts per Molins presentem candidatura. Bon dia a tothom. Vull començar el meu parlament agraint a tots els molinencs i molinenques que el passat 26 de maig van anar a exercir el seu dret a vot. Seguidament, donar també les gràcies a tots els vilatans que van donar la seva confiança a Junts per Molins. El nostre és un partit amb una gran trajectòria de gestió que s'ha anat consolidant al llarg del temps. És per això que els podem garantir que el que estem fent avui incidirà directament en el demà. I és per això que la voluntat de Junts per Molins és sobretot treballar mirant el futur des d'on sigui, per aconseguir una vila on es visqui millor. El nostre projecte per Molins de Rei es marca objectius per avançar en la propera dècada des d'avui mateix, envers polítiques integrals que preveuen qüestions socials com la pobresa, la desigualtat, igualtat de gènere, salut, educació, ambientals com el canvi climàtic, l'ús sostenible de recursos, protecció del medi i els ecosistemes, economies com l'accés al treball, millora de l'economia, infraestructures i bon govern com la transparència, la justícia i el retiment de comptes. Ens vam presentar a les eleccions del passat 26 de maig tenint molt clara quina havia de ser la nostra línia. Voluntat de servei, servir a la nostra vila i als seus vilatans, millorant-la en tot allò que sigui el possible. Des de l'enteniment més absolut que ser regidora o regidor de la vila es pot concebre única i exclusivament des de la dedicació i la voluntat d'implicació pel bé comú. Proximitat. Hem estat i estarem al costat de tothom, sobretot i molt especialment els més vulnerables. Deixem engegades moltes iniciatives que permetran als molinencs i molinenques desenvolupar-se i tirar endavant el seu projecte personal. Obertura i diàleg, com no pot ser d'una altra manera. Estem compromesos amb la societat molinenca i aquesta està configurada per diferents sensibilitats i posicionaments. Nosaltres ens comprometem a sumar l'acció municipal, les diferents sensibilitats i opinions i els diversos partits polítics representats en el ple, sempre que sigui possible i buscar, com ho hem fet sempre, l'acord amb els grans temes de la vila. Som i serem aquí.
Participació i transparència. Seguirem demanant que l'Ajuntament tingui parets de vidre. Ja ho vam començar a treballar en la passada legislatura, però hem d'anar un pas més enllà. En som conscients i treballarem al costat del govern per tenir un model de participació i transparència encara millor. Però sobretot, els regidors de Junts per Molins, que estem avui aquí representats, el que tenim és il·lusió i preparació per servir a la vila i intentar millorar-la. I com sabeu, aquestes són unes de les condicions més implacables que existeixen. Junts per Molins ha decidit que, per sobre de tot, ha de prendre les seves pròpies decisions, sense condicionants, sense pressions, pensant només en els nostres votants i els nostres associats, simpatitzants, militants i tots aquells que ens van fer confiança en les passades eleccions. Però també amb la responsabilitat i pensant en el benestar i la millora de tots i cadascun dels nostres convilatans, des del respecte i la humilitat més absoluta. De tot això en som conscients i és per això que no acceptarem etiquetes, les quals se'ns ha intentat adjudicar injustament. Que si la vella i la nova política, que si dreta o l'esquerra, nosaltres creiem més en la política de les persones, de la bona i la mala política, de la política de proximitat. Reivindiquem els drets de Catalunya i els de Molins de Rei com ningú ho ha fet. I quan ha calgut també hem tingut la nostra actitud de compromís i de pacte. Les nostres propostes no seran ni d'algú d'esquerres ni de dretes, sinó d'algú que està implicat en l'estat del benestar i alhora en l'economia productiva de la nostra vila. Com ja hem dit en campanya, posem Molins al centre de tot. La gent està cansada, desorientada, farta, decebuda, segur, però no podem abdicar de decidir què volem i què volem que ens representi. Hem de ser persistents. De la democràcia se n'ha de ser practicant, sempre, a les dures i a les madures. I si volem decidir, haurem de participar. Personalment penso que som aquells que quan diem que som independentistes ho demostrem amb fets. Nosaltres som els únics que hem transformat i hem canviat un partit per ser-ho i som el partit d'en Joan Ramon Casals, exalcalde de Molins de Rei, imputat, que haurà de declarar el proper dia 4 de juliol per haver-nos facilitat a Molins de Rei un acte de democràcia com és el vot i el dret a decidir. Ja veuen que a nosaltres no ens calen depèn quines lliçons. En Román Sánchez és la persona que ha liderat la nostra vila en els darrers mesos, tot i els grans inconvenients que això ha suposat, principalment per a ell mateix. Ha afrontat un ajuntament amb molts problemes interns, sense dedicació exclusiva, traient la seva empresa endavant i liderant alhora una campanya. En Ramon Sánchez és una persona del poble, propera, dialogant i amb un alt compromís amb la seva vila i els seus vilatans. Una persona honesta, recta i senzilla. És d'aquelles persones que ha arribat a la política amb la convicció que és la millor ferramenta per millorar la vida dels altres. En Ramon el que vol i els que volem els membres de la candidatura ja acabo, és fer poble. Això també és política. Fer política a peu de carrer. Política que es fa parlant amb els veïns mentre es passeja pels carrers, aturant a escoltar les propostes, les preguntes o les queixes. Aquesta és la política que pretén fer en Ramon Sánchez des de Junts per Molins, pel poble i des del poble. Voldria agrair el que ha estat el nostre alcalde aquests darrers mesos que lideri el nostre projecte. El nostre grup municipal entén que ell representa els valors que volem transmetre i és per això que el pretenem com a candidat d'alcalde. Moltes gràcies. Senyor Xavi... Senyor Xavi Paz Penche, presenta candidatura a l'alcaldia? En aquest torn intervindrà la companya Jessica Revestido. Gràcies. Bon dia a tothom. Ens trobem avui en el ple de constitució del nou consistori i aprofito ara, en nom del grup municipal socialista, per felicitar-vos a tots i a totes regidors i regidores que formem part d'aquesta corporació. Sorts i encerts en aquesta nova etapa i molta feina en comú. Avui es celebra el ple d'elecció del nou alcalde. Els resultats de les passades eleccions municipals són clars i expressen la voluntat de canvi que té la ciutadania sobre la dinàmica local dels darrers mesos. Agraïm des d'aquí la confiança que han dipositat 4.078 molinencs i molinenques en la nostra candidatura, encapçalada per Xavi Paz, i en el projecte socialista per la nostra vila. Xavi Paz ha demostrat capacitat de lideratge en la seva etapa com a alcalde de Molins de Rei. Ha estat capaç, amb la mà estesa i el diàleg, de treballar des del govern municipal amb l'únic objectiu de millorar la qualitat de vida dels molinencs i molinenques.
es presenta avui davant d'aquest plenari amb més il·lusió que mai, representant un projecte elaborat amb molts veïns i veïnes, amb un equip d'homes i dones disposat a treballar deixant-se la pell per aconseguir els reptes als quals Molins de Rei s'ha d'afrontar, prioritzant les necessitats dels molinencs i molinenques. Perquè, com ha dit el nostre candidat en diferents ocasions, sol ni vull ni puc fer-ho. I ho fa des de la humilitat, la coherència i l'estima per Molins de Rei. Per aquests motius, que breument he volgut expressar a tall de titular, des del grup municipal socialista proposem aquest plenari la candidatura del nostre company Xavi Paz per a l'elecció al proper alcalde de Molins de Rei. Moltes gràcies. En conseqüència, queden proclamades les candidatures a l'alcaldia següents. El senyor Gerard Carretera Rebolà, per Reviu Molins, En Comú Guanyem. La senyora Anna Maria Aroca de Maia, per Molins Camina, Podem. El senyor Carles Ros Figueres, per la candidatura d'Unitat Popular Alternativa Municipalista, CUP Amunt. El senyor Marcel López i Estalella, per Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal. El senyor Ramon Sánchez Gil, per Junts per Molins. El senyor Xavi Paz Penche, pel Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés. Tot seguit, i a mesura que la senyora Laia Casalba, Tircasot, Rosinha vagi nomenant els regidors i les regidores, poden anar pujant i anar, bueno, més que pujant, acostant-se a l'urna per procedir a la votació, i per això poden utilitzar el targetó i el sobre que tenen preparat. Comencem. Demanem al senyor Gerard Corredera Rebolà que pugi a votar. No sé si hem de preparar abans el vot. Sí. Deixem un moment per preparar el vot. Sí, perdó. Deixem uns minuts. Bé, ara mateix 3:15 del migdia. Seguim en directe des de la sala d'actes de la Biblioteca El Molí, avui acollint aquest ple de constitució del nou Ajuntament. Hem escoltat aquests primers discursos, aquesta primera part d'aquest ple, i ara els 21 regidors i regidores estan escrivint en aquest targetó que ha esmentat la Núria Garriga el nom del candidat a qui votaran amb aquestes candidatures que hem escoltat ja que tothom el tenim preparat. I la Laia Casaúba, doncs començarà a cridar els regidors ara i regidores. Ara sí, senyor Gerard Corredera Rebolà, sisplau. En Gerard s'aixeca de la taula, justament de la taula principal. Ha de fer una volta per superar l'ala dreta dels regidors i regidores asseguts amb les cadires i diposita en aquesta urna que presideix la taula doncs el seu vot. Senyora Anna Maria Roca Maia. L'Anna està mirant nosaltres cap a la taula, a la banda esquerra. També s'ha d'aixecar i superar aquesta ala de cadires i diposita gràcies el seu vot. Senyor Josep Reventós Fornós. En Josep ho té més fàcil perquè estava assegut en una de les cadires i ho té més proper. Senyora Estefania Castillo Márquez. Sembla que estiguem fent l'1x1, però estem narrant el que està passant. Recordeu, senyor, que han sortit Carles Ros Figueres. Han sortit 7 candidats. No presenta candidatura a Ciutadans, però sí que ho fa... 6 candidats. Gràcies. Sí que ho fa Molins en senyor Comú. Senyor Joaquim Llort Grau. Sí que ho fa Molins Camina Podem, la CUP, Esquerra, Junts per Molins i el PSC. Per tant, 6 candidats ara mateix. Senyora Marta Espona Burgués. La Marta Espona, regidora d'Esquerra, que diposita també el seu vot. Esquerra presenta candidatura. Senyor Marcel López i Estalella. Justament amb el seu cap de llista, en Marcel López,
camisa curta, ajustada, i el llaç groc, doncs, que també l'acompanya a la camisa. Senyor Jordi Ensenyat García. En Jordi Ensenyat, un dels nous regidors i regidores del consistori. Senyora Carme Madurell Colomina. La Carme ja més veterana, ha tingut responsabilitats de govern també aquests darrers 4 anys. Senyora Eva Folqué Alonso. L'Eva Folqué s'aixeca, també va, en aquest cas, americana negra i brusa, camisa groga, amb un llaç també acompanyant aquesta americana. Senyor Ramon Sánchez Gil. El Ramon Sánchez, doncs amb tratge i corbata i l'escut de Molins de Rei i el llaç groc, presidint la seva americana. També ha hagut de fer aquesta volta llarga, per això s'allarga una mica. Senyor Josep Maria Puiggarí Troiano. En Pep Puiggarí, que també va impecablement, no sé si potser ha hagut de fer alguna boda ja també, que a vegades passa amb els regidors i regidores al cap de setmana. Senyora però... Laia Castellana Martínez. Laia Castellana, també regidora que s'incorpora a la sala de plens per part del PSC. Senyor Miguel Zaragoza Alonso. El Miguel ja també, doncs, amb força experiència a l'Ajuntament des del 2011. Senyora Ainhoa García Ballestín. I l'Ainhoa, segon mandat per part del PSC com a regidor. Senyor Alejandro Herrero Besanger. Un dels nous regidors, Àlex Herrero. Hi ha dificultats amb el seu cognom, com hi ha passat abans amb la Núria Garriga. I hi ha riures a la sala. Senyora Jessica Revestido Romero. La Jessica també ja amb experiència al govern, vestida de negre, que diposita també el seu vot. Senyor Xavi Paz Penche. I en Xavi Paz també, que juntament amb el Pep Puiggarí i el Ramon Sánchez són els tres homes que van en tratge i corbata de 20, de 21 botons. I en Xavi que ha de fer una volta important per tornar en aquesta taula. Hi ha somriures. Ah, va al lavabo, em sembla. Tot se sap aquí. Tot se sap. La veritat és que hi ha força gent ara mateix a dreta. Ens hem hagut d'aixecar de la taula habilitada que tenim al fons de la sala, perquè si no, no veuríem res. Perquè no tenim la tarimeta, evidentment, si us que tenen els companys de Molins Televisió. Aviam. Laia Casalba Tircasot Rocinha. La Laia, que també s'incorpora com a regidora de Ciutadans, diposita el seu vot. I per últim, senyora Núria Garriga Pujol. I la Núria Garriga, que també s'aixeca, com que tenen la urna davant, doncs ha sigut molt més fàcil. D'acord, doncs els 21 regidors i regidores ja han dipositat el seu vot. Hauria d'engegar el micro la Núria, diu que anem a fer l'escrutini. I ara s'obre aquesta urna. Manel Borrego, evidentment, cap de protocol de l'Ajuntament i qui ha estat coordinador electoral. Ara Carles Rossa, aixecat de la taula principal, i diríem que també va al mateix lloc on ha anat abans Xavi Paz. En Xavi, que torna a la sala. I ara Núria Garriga i Laia Casaúba, doncs, obren tots els sobres i van fent aquestes piletes amb aquestes 6 candidatures que s'han presentat. Insistim, presenta candidatura en Reviu Molins en Comú Guanyem, per tant Gerard Corredera, Molins Camina Podem, Anna Aroca, la CUP amb Carles Ros, Esquerra Republicana de Catalunya amb Marcel López Díaz Talella, Junts per Molins amb Ramon Sánchez i el PSC Xavi Paz. Veurem què és el que passa. Hi ha expectació sempre, tot i que més o menys, doncs, en principi no hi hauria d'haver sorpreses, però ja se sap que fins que no diguin els resultats, doncs estarem aquí pendents. Heu escoltat abans, si us incorporeu ara a la retransmissió, doncs hem explicat abans que la primera fila, a banda de familiars d'alguns regidors i regidores, també hi tenim el que va ser cap de llista del Partit Popular de Catalunya, l'Antonio Valverde, i el cap de llista de Molins de Rei per la República, Primàries Catalunya, en Manel Montlleó, que per contra no hem vist a la sala, si no ja em corregiran, però no hem vist el Joan Albert Fabra, qui va ser cap de llista de Moviment 15 Arcades. Aquests tres partits, recordeu que es van quedar fora, doncs, del consistori. Són de les 10 candidatures, 7 han entrat a l'Ajuntament,
tres han quedat fora. El Partit Popular per segon mandat consecutiu i els dos partits nous que s'incorporaven, el Moviment 15 Arcades i Molins de Rei per la República. Diríem que l'ambient ara és força distès. Entre el públic ja heu vist doncs, aquests comentaris i entre els regidors i regidores també. Carles Ros, que ha tornat a la taula, per tant, tots els regidors i regidores ja asseguts. Insistim, la majoria 12 en aquesta taula presidencial i després tenim dues bandes, l'esquerra i la dreta, amb cadires, amb aquest suplement per escriure, supletori, on hi ha la resta de regidors, per tant, 9 regidors i regidores. Bé, és una imatge insòlita, perquè tots aquests plens de Constitució s'havien fet a la sala de sessions de l'Ajuntament i per primera vegada s'ha sortit de l'Ajuntament, en aquest cas a la sala d'actes de la Biblioteca del Molí, que té escassament 3 mesos de vida, perquè recordeu que s'inaugurava a finals del mes de març. S'hi han presentat ja alguns llibres, algunes entitats hi han fet actes, però en aquest cas doncs, no havia acollit un acte d'aquesta envergadura com és la Constitució del nou Ajuntament. Estan fent el recompte la Núria Garriga i la Laia Casaguba, per cert, les dues vestides de negre. La Núria Garriga amb aquesta xapa de Llibertat Presos Polítics, que l'acompanya també en aquesta brusa, samarreta que porta. I les dues doncs, estan fent el recompte com a responsables de la mesa d'edat. Laia Casaguba per part de Ciutadans, la regidora doncs, més jove, i la Núria Garriga, la regidora més veterana, per part, en aquest cas, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Va baixant el to de veu, això vol dir que la gent doncs, ja està expectant per conèixer aquests resultats i encaminant-nos ja cap a la una del migdia, 6 minuts, i seran la una d'aquest dissabte 15 de juny, la data que estava doncs, marcada en el calendari ja des de fa molt de temps per la Constitució no només de l'Ajuntament de Molins de Rei, sinó de tots els ajuntaments del país, que veurem si hi ha alguna sorpresa o no d'última hora també en alguns ajuntaments, que ja comentarem perquè ara no ens correspon massa. A veure. Sí, continuem. Núria Garriga, que torna a agafar la paraula. Una vegada realitzat l'escrutini de les paperetes dipositades, aquest dona el resultat següent. Vots emesos, 21. Vots a favor de la senyora Laia Casaube Tircasot Rossinya, cap. Perquè no m'he presentat. Senyor Gerard, és que llegeixo el que tinc escrit, que és el que he de fer, perdoneu. El senyor Gerard Corredera Rebolà, 1. La senyora Ana Maria Aroca Maia, 1. El senyor Carles Ros Figueres, 3. El senyor Marcel López Estalella, 4. El senyor Ramon Sánchez Gil, 4. El senyor Xavi Paz Penche, 7. Vots en blanc, 1. Vots nuls, cap. Abstencions, cap. Per tant, en compliment del que disposa l'article 196 de la Llei Orgànica, 5/1985, per encapçalar la llista més votada en les passades eleccions, queda proclamat en aquest cas alcalde de Molins de Rei, el senyor Xavi Paz Penche. Aplaudiments a la sala de plens, molta gent dreta aplaudint intensament a Xavi Paz, que acaba de ser proclamat alcalde de Molins de Rei. Rep les felicitacions ara dels seus companys de consistori, aplaudiments intensos a la sala de plens, molts membres de la seva candidatura presents a la sala, i Xavi Paz, que serà alcalde de Molins de Rei, ja ho va ser, recordeu, del 2011 al 2013, fruit del pacte
amb Convergència, però en aquest cas ho serà en solitari, de moment, al ser la llista més votada. A veure, la Núria Garriga. Prego, per tant, el senyor alcalde que es dirigeixi a la mesa per prendre possessió del seu càrrec. Accepta el càrrec d'alcalde de la vila de Molins de Rei? Sí, accepto. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de Molins de Rei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. La Núria Garriga, que agafa la barra d'alcalde i li fa lliurament a Xavi Paz, proclamat alcalde de Molins de Rei, més de 4.000 vots, força que va guanyar les eleccions amb 7 regidors i que al ser la llista més votada de les que es presentaven candidatura aquí a la sala d'actes de la biblioteca, improvisada sala de sessions avui, doncs ha sigut proclamat al públic a la sala. Atenció, perquè alguna persona que ha dit visca el 155 hi ha hagut una mica de rebombori perquè una de les persones doncs s'ha aixecat dient visca el 155, fins i tot gent del mateix partit dels socialistes doncs l'ha renyat i ha quedat amb una anècdota. Ara la Núria Garriga seu al lloc on seia en Xavi Paz i ara en Xavi Paz doncs presideix ja a 2 minuts per la 1 del migdia aquest ple de constitució de l'Ajuntament com a alcalde. Molt bé, doncs molt bon dia a tots i a totes. Ara, des d'aquesta condició d'alcalde passo a presidir el que és el plenari i per tant ara sí que tenen dret a intervenció tots els portaveus de totes les forces polítiques que tal com es va pactar. Doncs en portaveu seria de menor a major nombre de vots a les passades eleccions i per tant en primer terme tindria el torn de paraules en representació del grup municipal de Ciutadans, Laia Casaua Tirs-Casot, Rosinha. En primer lugar, enhorabuena al PSC y en particular a Xavi Paz por la victoria y por el puesto de alcalde. Esperamos que esta legislatura se lleve con diálogo, con ilusión, hablando entre todos para poder llegar a acuerdos que empujen a Molins de Rei a mejorar y a ir hacia adelante. Esperamos que no sea 4 años de conflicto, de barreras, sino de diálogo y de poder llegar a acuerdos conjuntos para que el pueblo vaya hacia adelante siempre, que nunca se quede estancado, que no se creen impedimentos ni piedras en el camino, sino que todos vayamos en la misma línea. Muchas gracias. En representació de Molins, Reviu Molins, tindria la paraula el senyor Gerard Corredera Rebolà. Gràcies. En primer lloc, felicitar a l'alcalde i també als seus companys de partit polític, que segur que compartirem coses interessants aquests 4 anys. Hola. Sí. Avui comencem una nova legislatura amb grans reptes per endavant i amb algunes prioritats que moltes altres formacions també comparteixen. Tenim el repte de treballar junts a favor de la justícia social, fer de Molins de Rei una vila atractiva per la seva gent, desplegant actuacions pròpies de l'urbanisme social, feminista i sostenible. Tenim el repte de decidir quin tipus d'ajuntament volem per Molins de Rei. Hem d'arreglar la casa i això passa per definir quin model de prestació de serveis podem oferir que doni resposta als problemes i necessitats dels molinencs i molinenques. Serà el moment de definir quin model organitzatiu els treballadors i treballadores necessita aquest Ajuntament. Caldrà posar sobre la taula tota la nostra capacitat creativa i innovadora. Demanem a l'equip de govern que s'hi posi a treballar de valent, que no s'amagui darrere de velles excuses i que posi tot el seu talent i imaginació per trobar les solucions adequades en cada situació. Els demanem compromís, diàleg, transparència i cooperació en tots els temes que ens despreguin del govern municipal.
Desitjàvem un govern ampli d'esquerres, que avui no ha estat possible, però tindrà la nostra col·laboració perquè el progrés es noti a la nostra vila i perquè canviïn les polítiques que s'han anat fent fins ara. Nosaltres els hi ajudarem. Els ajudarem a regenerar l'administració pública més propera que els ciutadans i les ciutadanes tenim a l'abast, intentant que sigui més eficaç, responsable i inclusiva a tots els nivells. Senyor alcalde, en nom de Molins en Comú i en el meu personal, li desitgem molts encerts i bona feina, ja que d'aquesta manera també els hi estic desitjant a tots els molinencs i molinenques. Finalment, i amb l'ajuda de tots i totes, treballaré pels molinencs i molinenques, amb lleialtat, responsabilitat i amb molta il·lusió, amb la seguretat i convicció que els molins que estimem i desitgem, entre tots el podem fer possible. Moltes gràcies. En representació de Molins Camina, la senyora Anna Maria Aroca. Volem començar donant la nostra enhorabona al conjunt de la família socialista pels indiscutibles resultats del passat 26 de maig, que li dona l'oportunitat d'agafar avui l'alcaldia de Molins de Rei, i en especial el senyor Paz, que ja és nou alcalde de la nostra vila. Com hem dit abans, permeteu-nos cert grau d'escepticisme sobre el que ens espera els propers 4 anys sota el seu mandat, senyor Paz. Ja no som aquella formació nova que va entrar a la sala de plens el 2015. Ja hem viscut el que passa quan vostès estan al govern, com funciona aquest Ajuntament, i la veritat és que en part no ens ha agradat. Desconsideració enfront dels regidors de l'oposició, abandonament del procediment administratiu impedint la formació de la nostra voluntat política, manca de diàleg, etc. Vostè, senyor Paz, serà alcalde per ser el cap de la llista més votada, però vostè no ha aconseguit el suport de cap altra formació política i, per tant, no tindrem cap soci de govern, en principi. No podem ocultar l'alegria que ens causa que no hi hagi hagut una revalidació de la sociovergència o del tripartit independentista que han tingut paralitzada la nostra vila durant els darrers 4 anys. Però també ens preocupa que només amb 7 regidors vostè sigui capaç d'afrontar els reptes tan importants que tenim com a vila. Senyor Paz, han estat diverses ocasions en què li hem sentit dir que avui comença una nova etapa, que vol establir una nova manera de governar la vila, que vol enfortir el diàleg amb la resta de formacions polítiques. Ho esperem sincerament. Però, per desgràcia, també sabem de les seves preferències a l'hora de negociar i de buscar socis. En la seva mà està explorar altres alternatives i apartar d'una vegada per totes les polítiques neoliberals de la nostra vila. Senyor Paz, ens tindrà al seu costat per treure endavant polítiques progressistes, feministes, socials i transformadores, però ens tindrà enfront si continuen per la senda de la sociovergència. Li desitgem molts encerts. Els seus èxits seran els del conjunt de vilatans i vilatanes de Molins de Rei. En representació de la candidatura de la CUP Amunt, el senyor Carles Ros Figueres. Bon dia. Primer de tot, voldria fer un record per totes les preses polítiques i exiliades de l'Estat espanyol, les que no poden estar constituint els seus ajuntaments avui, especialment les persones que no són de partit i les dones molt més invisibilitzades pels mitjans de comunicació. Felicitar-te, Xavi, per aconseguir l'alcaldia, a tu i a totes les teves companyes. Són 7 de 21 regidors, tindreu el repte de governar en minoria i això és un repte important, que obre una etapa molt concreta. Com hem dit abans, no t'hem votat a favor. Nosaltres creiem que tocava una renovació de la sociovergència, no podia repetir-se, i així ho hem defensat. Va ser una època, creiem, d'inacció política, en què hi va haver-hi evitar molts debats que Molins de Rei necessitava afrontar, i també responsable del desmantellament i de l'abuidatge de part de l'estructura interna de l'Ajuntament, i això ho hem reflexat moltíssims cops. Tampoc creiem en la professionalització de la política i sí que hem manifestat molts cops que és un representant que porta més temps a l'Ajuntament de Molins de Rei treballant i cobrant d'aquí. Però avui som la llista més votada i teniu l'alcaldia. En aquestes setmanes, després de les eleccions, hem tingut l'oportunitat de reunir-nos amb vosaltres i amb la resta de forces polítiques, excepte amb Ciutadans, i segurament han sigut unes converses molt més humanes que previ a la campanya. Hem rebut moltes bones voluntats i volem veure si realment serà com tirarà endavant això. Cal una època de fer avançar Molins de Rei en molts sentits. Nosaltres tenim ganes d'aconseguir col·laborar en això. Sortim del govern, hem deixat moltes feines engegades i tenim moltes ganes també de poder col·laborar en que les coses que creiem importants defensar es puguin seguir endavant.
D'aquesta etapa que ara comença, la CUP no participarem i denunciarem molt clarament diverses coses. Volem evitar la professionalització de la política, uns sous desmesurats que a vegades ha viscut Molins de Rei lluny de la mitjana de la població de Molins, dels 27.000 euros bruts, i que representa una mitjana molt menys encara cobren diverses persones de Molins. Tampoc un ajuntament que acabi estant al servei d'una agència de favors o de clientelisme que es pugui donar a terme. Creiem que s'ha d'evitar tirar endarrere moltes accions d'aquest mandat, com per exemple s'ha d'evitar o s'ha de seguir salvant l'empresa pública, s'han de seguir combatent les agressions masclistes i un enfortiment de les polítiques i la perspectiva LGTBI, entre altres. Però sobretot el que dèiem, hem d'evitar el buidatge de l'Ajuntament i de tornar a cobrir moltes places que estan buides actualment i fa anys que s'estaven buidant. Però sí que ens tindràs al costat i et fem una crida per treballar en molts sentits. Un ajuntament a favor de les llibertats de totes les persones davant de l'auge del feixisme i de l'autoritarisme dels poders fàctics de l'Estat espanyol. Cal tornar a cobrir les moltes vacants de l'estructura de l'Ajuntament i volem participar d'aquest debat. Cal obrir grans debats amb Molins de Rei, debats sobre el model de recollida de residus, el debat sobre el canvi climàtic i com ens afectarà, sobre l'apoderament ciutadà, sobre com hem de combatre totes les discriminacions que pateixen moltes persones encara a Molins de Rei, sobre la mobilitat i l'accés de cotxe que té el nostre poble, inversions i l'esforç econòmic per fer un pla de xoc social, etc. etc. I també volem incidir en com és l'estructura de l'àrea de desenvolupament i promoció econòmica. Molins de Rei necessita pisos de protecció oficial i han de ser de lloguer. Han de ser de lloguer perquè no acabin sent de propietat privada i tornant a formar part d'un mercat privat. Hem de treballar sobre els pisos buits, hem de treballar sobre limitar els pisos turístics i hem de treballar per estudiar el 30% de reserva d'habitatge de protecció oficial. Hem de fer una xarxa educativa de la vila que impulsi uns debats pedagògics de profunditat per la comunitat educativa de Molins de Rei. També creiem que Molins de Rei necessita un centre d'apoderament feminista i del col·lectiu LGTBI. Hem d'oferir també als joves del Molins de Rei i especialment a l'etapa de l'adolescència un oci apoderador, un oci que no sigui consumista i que els allunyi d'uns models d'oci que no compartim per res. Hem de seguir garantint la perspectiva feminista de l'Ajuntament de Molins de Rei i ampliar-la encara molt més. Tenim el repte de municipalitzar el servei de jardineria les properes setmanes i mesos i sobretot el d'abastament d'aigua abans que acabi aquest mandat, així com les llars d'infants també. Hem compartit molts cops en la sala de plens que creiem que els pressupostos participatius de barri s'han de convertir en plans de barri i hem d'aconseguir que vagin molt més enllà que decidir on volem un banc o de quin color volem una paret. Tenim uns pressupostos que s'han d'obrir a la decisió de tota la ciutadania. Creiem que s'ha de crear un Consell de la Cultura i tu m'has expressat que estàs d'acord que també hem d'avançar en aquesta línia, que permeti també una planificació cultural ordenada des dels teatres, des del cinema, per Molins de Rei. Hem d'implementar una illa de vianants i exportar-la a moltes parts del poble perquè necessitem espais del poble sense cotxes, que no estiguin amb tants cotxes tant ocupant l'espai que és de totes i que hauria de ser per les relacions de les persones. Igual que això també, moltes coses que hem compartit. Com que per ara és en minoria aquest govern, necessitareu negociar. Aquesta minoria també vol dir que hi ha altres majories en aquest Ajuntament i n'has de ser conscient i segur que n'ets. Estem disposats a parlar i a construir consensos, però sabeu que el nostre programa és clar i sòlid i fa temps que el defensem. Quines taules de debat es creïn les properes setmanes? Quina proposta d'ordenances fiscals i de pressupostos rebem després de l'estiu? Definiran al final quina és la posició de la CUP davant de la relació amb el nou govern que es constitueixi. Tot i així, desitgem molts encerts en aquesta nova etapa. Representació de la formació de l'Esquerra Republicana a Catalunya, Marcel López, endavant. Gràcies, Xavi. Moltes felicitats per l'alcaldia. Aprofitem també per reivindicar la figura dels presos polítics que malauradament no poden exercir el seu dret polític i, com no seria d'una altra forma, com que som un partit assembleari, reparteixo i comparteixo la meva paraula amb la meva companya Marta Espona, perquè faci la resta de la intervenció. Bon dia a tothom, regidors, regidores, alcalde. Abans de tot, felicitats, senyor Xavi Paz, en nom del grup municipal d'Esquerra Republicana, pels resultats electorals que el vostre partit ha obtingut i que us han portat fins a l'alcaldia de la nostra vila. Un cop decidit qui encapçalarà el govern de la vila a partir d'ara, volem deixar palès que durant la campanya electoral i posteriorment hem defensat treballar en col·laboració amb l'objectiu i el benefici de la millora de la vila. En conseqüència, des de l'oposició oferim el nostre suport per fer realitat un Molins de Rei millor, però no descuidarem aquells punts que per nosaltres són essencials.
reorganitzar els recursos humans de l'Ajuntament com a peces essencials per fer possible qualsevol projecte, construir la residència per a la gent gran i acordar el model de gestió que ha de tenir, millorar l'aparcament a la vila solucionant primer el que ja existeix i posteriorment creant-ne el que sigui necessari, millorar els equipaments esportius per a la pràctica pròpiament dita, però també com a mesura de salut per a totes les edats, crear un centre cívic per al jovent a partir de les seves necessitats, definir una línia de promoció de la cultura des de l'Ajuntament sense deixar de banda el paper propi de les entitats, crear l'Oficina Municipal d'Escolarització per facilitar des de la proximitat les necessitats educatives de la vila, promoure la formació en idiomes, potenciar l'ús del transport públic i reordenar la mobilitat a tot el municipi, especialment al centre vila, que ha de ser prioritari per als vianants, donar resposta a les necessitats del barri i dels barris, i actualitzar-ne els serveis i defensar el nostre entorn i treballar per dignificar el riu, els aiguamolls i Collserola. D'acord amb tot això, serem contundents per complir aquests objectius i d'aquesta manera construir entre tots la República Catalana. I en representació de Junts per Molins, senyor Ramon Sánchez Gil. Gràcies, alcalde. Bé, bon dia a tothom i benvinguts en aquesta sala, en aquest espai on fa escassament 3 mesos i mig que està inaugurat i que on ja han passat personatges il·lustres del nostre municipi, com són el Joan Janés, el Toni Moreno o el Santo Macià, on ens vam poder veure una masterclass del que era la pintura. Per haver tingut inacció política en 4 anys, déu-n'hi-do el que hem dut a terme. Les meves primeres paraules són, per tant, per felicitar el nou alcalde de Molins de Rei, en Xavi Paz, i també a la família socialista. Felicitats. Ara té l'encàrrec de prioritzar i administrar els recursos municipals conjuntament amb el seu equip de regidors i regidores. No els explicaré res que no sàpiguen, però la feina que tenen per endavant és majúscula. Tenim en marxa el projecte de la reforma de la carretera, un dels més ambiciosos projectes de les darreres dècades a Molins de Rei. Quan hagi acabat, estic convençut que serà un autèntic luxe poder caminar per les noves voreres amples que són el que es faran els propers mesos. També som conscients que generaran inconvenients i greus afectacions a la mobilitat. De fet, la mobilitat a barris com el Centre Vila o la Granja serà un de l'altre dels temes que en els propers 4 anys caldrà abordar de forma intel·ligent. Però al mateix temps hem de facilitar al màxim els desplaçaments i estimular el comerç local, una combinació prou complicada. També cal prendre decisions urgents relatives al nou model de gestió de la residència i impulsar de seguida les obres d'aquest equipament. És essencial que la gent gran que necessita atenció continuada pugui quedar-se a Molins de Rei i no hagi de desplaçar a altres localitats a pagar un servei privat. Cal treure el màxim profit al desenvolupament també de les guardioles en forma d'habitatge assequible per a la gent gran, en zones verdes i de nous equipaments. Aquest és un projecte que es va aprovar contracorrent amb moltes veus criticant-nos i que el temps està demostrant que era absolutament imprescindible i encertat. No l'abandonin. S'ha de vetllar també pels nous equipaments, començant per les plantes que tenim just aquí sota i continuant per altres edificis que necessiten ser optimitzats. I per suposat també hauran de fer tot el que es van comprometre en la seva campanya electoral. L'experiència em diu que, malgrat la bona voluntat, la preparació i l'experiència que pugui tenir el nou equip de govern, el repte és pràcticament inassolible tenint en compte el context. Per un costat, avui s'ha constituït un ajuntament amb un govern dèbil, insisteixo, no tant per les seves capacitats, que no les poso ni tan sols en dubte, diu en Guardi, sinó simplement per una qüestió numèrica. El darrer govern municipal eren 13 regidors i regidores i va ser impossible assolir tots els objectius fixats. I també van posar-hi tota l'empenta i voluntat possible. Se'm fa molt difícil de pensar que amb la meitat de regidors i molt d'ells sense una dedicació completa puguin tirar això endavant.
Això cal sumar la situació de l'Ajuntament en l'àmbit de recursos humans. Ara no és el moment de discutir-nos sobre qui té més culpa sobre la situació personal de la casa i, en tot cas, assumeixo la meva part de la responsabilitat i la del nostre grup. Però vostès saben que, com jo, hi ha moltes posicions descobertes, algunes d'elles de caràcter estratègic, i que la desmotivació general del personal està en uns nivells que jo diria màxims. I nosaltres què? Junts per Molins ha tret un resultat pitjor de l'esperat. És evident que tots plegats ens arrosseguen la marea, atès que els resultats de totes les forces han obtingut a Molins de Rei són totalment coincidents amb les dinàmiques que s'han produït arreu de Catalunya. El Partit Socialista de Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya han guanyat suports. Junts per Molins, Junts per Catalunya i la CUP n'hem perdut. Aquestes dinàmiques no són casuals. La situació al país és excepcional i n'hem de ser conscients i treballar conjuntament per revertir aquesta situació que, quan abans millor, i des de tots els àmbits socials, econòmics i polítics. No obstant això, nosaltres hem de fer una reflexió sobre quin rol hem de jugar a partir d'ara. Un cop la CUP ha descartat repetir el govern que teníem fins ara, no podem prendre decisions sense analitzar el que ha passat i redefinir els nostres objectius. És evident que si ens presentem unes eleccions amb un equip i un programa potent és per poder fer coses, no per quedar-nos a casa. Però també hem de valorar amb serenor i sense pressió quin és l'escenari que tenim per endavant i des d'on podem aportar més a la gent de Molins de Rei. En aquest sentit, també li avanço que des de qualsevol posició que ocupem en el futur, sempre prioritzarem la nostra vocació de servei als molinencs i les molinenques. Si els projectes i les propostes que presenti el Partit Socialista de Catalunya creiem que són positives per Molins de Rei, ja li asseguro que podrà comptar amb el nostre suport. Per tot plegat, desitgem sincerament a l'alcalde Xavi Paz i a tot el seu equip el màxim d'encerts, perquè els seus encerts seran els encerts de Molins de Rei, una vila que tots hi vivim i ens estimem. Bé, jo mateix clouré aquest plenari dirigint-vos unes paraules que no voldria començar, evidentment, desitjant molt bon dia a les regidores i als nous regidors, als amics i a les amigues, a tots els veïns i veïnes, perquè avui certament és un dia important, torna a ser un dia important. Avui es constitueix l'11è plenari democràtic dels ajuntaments des que es va recuperar la democràcia en aquest país. Un mandat municipal que evidentment comença amb una situació excepcional i que segueix el que ja ha estat un mandat, el de ser, que va ser excepcional. I deixeu-me que el primer record en el dia d'avui sigui per una persona que, com molts altres d'aquest país, no va viure sempre en democràcia. Que de ben jove va viure una guerra entre germans i que avui, com em recordàvem fa 8 anys, tornaria a ser el pare més feliç del món i que ens va deixar el 2016. Gràcies, pare. I com també deixeu-me continuar tenint una menció especial per la meva família, que sovint queda enrere, sovint pateixen les nostres absències i que avui m'acompanyen aquí. Un agraïment a tots vosaltres que patiu aquestes absències, que patiu la nostra, de tots nosaltres, la meva passió pel servei públic. Els que hi sou i els que avui no han pogut estar, com la neboda, que sempre es perd les bones ocasions. I el mateix servei públic que fa que la persona que ha decidit conviure i viatjar en aquesta vida amb mi, avui es torna a perdre un gran dia. Gràcies per tot, Bego. Servei públic que no hem de perdre mai de vista, tal com recordàvem molts dels regidors i regidores avui aquí sentats el passat dimecres. Servei públic que ens uneix
i que ens obliga a tots nosaltres en la vocació de millorar el nostre municipi, el nostre estimat Molins de Rei. Agraeixo d'entrada les vostres felicitacions i agraeixo tots i cada un dels oferiments que avui heu fet. No perdem de vista això els propers 4 anys, perquè sí, tenim uns drets com a regidors, però alhora tenim una enorme responsabilitat, una enorme responsabilitat per fer avançar el nostre municipi. Avui certament finalitza un període intens, una campanya electoral, unes negociacions, una campanya que al nostre entendre ha estat positiva per la nostra vila, perquè tots hem pogut explicar les nostres propostes, tots ens hem posat més en contacte, tots hem parlat més i tots hem compartit més els projectes de Molins de Rei. Però sí, avui comença una nova etapa. I ja us dic que el meu primer propòsit és continuar el que he dit en campanya, amb la coherència i l'il·lusió que dèiem que tindríem en campanya i per treballar pel futur proper. Diàleg, transparència, mà estesa i treballar els projectes per Molins de Rei. Sabeu que nosaltres i que jo mateix he defensat 2 idees cabdals bàsiques en les darreres setmanes. Primera, que Molins de Rei no pot perdre més temps perquè té reptes majúsculs al davant. Pel proper mandat i també pels propers anys, que també hem de començar a parlar, debatre i decidir en aquests propers 4 anys. I deia una segona qüestió sempre, que per assolir aquest objectiu es necessitava un govern fort, preparat, ple de regidors i regidores amb la passió de treballar per Molins de Rei i tenint com a focus Molins de Rei. És cert, i alguns companys ens ho han recordat, ara per ara no ha estat possible. Però bé, us asseguro que els primers objectius en les properes setmanes serà aconseguir aquest govern fort. Per mirar de tirar endavant, dialogant i treballant, amb tots vostès, tirar endavant Molins de Rei. Les darreres hores també un comença a preparar, perquè només ha estat les darreres hores, un ha començat a preparar les notes pel discurs que podien fer. I us ben asseguro que la primera cosa que vaig fer és revisar els discursos del 2011 al 2015. Un, en opinions, evidentment tothom és lliure d'opinar el que vulgui, però quan un exerceix aquells reptes que ens plantejam en tots al davant el 2011 i el 2015, pren encara molta més importància del que s'ha avançat en els darrers 8 anys. Aspectes que només dèiem fa 4 anys, que eren reptes majúsculs que mai pensaríem que assoliríem, com l'entrada a la zona 1 del transport metropolità, o com mirar que es desencallés les obres de la reforma de la Renfe, de l'estació de Renfe, o, sí, el gran dèficit històric que tenien sense tenir una biblioteca, o la nova concepció d'un espai públic amb espais com la plaça de Palau, o tantes altres millores que hem fet també en terrenys esportius com el Ginebreda, o cal oblidar també el nou Institut Lluís de Requesens, tot això s'ha assolit els darrers 8 anys. Segurament també hi ha moltes mancances, segurament es podien haver fet les coses de forma molt diferent. El que tampoc és adequat és negar la realitat. I dic que no s'atura el temps com tampoc s'aturava l'aigua dels molins que van donar lloc al nostre poble, que com ens recordava l'historiador Josep Maria Jordà, eren molins del senyor rei del Llobregat, que després, en la contracció, va passar a anomenar-se Molins de Rei. I per aconseguir aquestes fites, el primer que necessitem certament és una administració àgil, ben organitzada, motivada, amb els recursos suficients i sobretot ben dimensionada pels reptes que tenim al davant. I així ja ho dic que, tal com vaig dir fa 2 setmanes, el primer que faré és reunir-me el dilluns que ve amb els representants sindicals i mirar de transmetre la nostra voluntat en assolir aquestes necessitats organitzatives que tots hem expressat avui aquí. I aquest primer repte s'ha de combinar també, un aspecte que no hem d'oblidar, amb la constant reivindicació, i sí, aquesta gens exitosa, d'assolir un nou finançament municipal. Una vegada més, hem de deixar clar que l'administració més propera, la de peu de carrer, la que està assumint any rere any més i més responsabilitats, ha de millorar el seu finançament, està infrafinanciada.
Sabem que els reptes en aquesta societat actual, exigent i que a vegades li falta una certa cultura col·lectiva, són immensos, com els reptes que té Molins de Rei. I en aquests reptes no ens poden desanimar. És precisament al revés. A tots i a cada un de nosaltres, us demano, ens han d'il·lusionar i motivar encara més en la nostra vocació de servei que feia referència al començament. Permeteu-me que repeteixi algun dels aspectes que heu dit i heu recordat, perquè evidentment ho portem tots com a trets comuns. Certament, tenim al capdavant 4 anys capdals per aconseguir més igualtat i per continuar lluitant contra les desigualtats. I per això tenim un gran consell, que sí, que es va reprendre els darrers 18 mesos, com és l'acord per la cohesió territorial de Molins, la cohesió territorial i social de Molins de Rei. Tenim reptes pendents per aconseguir més ocupació, que doni oportunitats al que ara mateix no tenen. És el repte, és el mandat, que estem més ben preparats per afrontar un dels aspectes que hi heu posat sobre la taula, els problemes de l'habitatge. Certament, i com dèiem en campanya, tenim finançament que no teníem fa 8 anys o fa 4 anys, tenim solars disponibles per fer-hi possible habitatge i podem tenir una empresa municipal també per portar-la endavant. Tenim reformes en el territori, algunes que ja s'han engegat, com la carretera, d'altres pendents, com el passeig Pi Margall o el parc de les Palmeres, i de ben segur que de noves infraestructures, de nous reformes del nostre espai públic que hem d'afrontar. Tenim un repte pendent i no vull deixar de dir-ho avui també, i ningú hi ha fet referència en aquest sentit, no passa res, permeteu-me que jo hi faci referència, amb els barris de muntanya. És un aspecte que hi hem de parlar tots també, estratègic. Hem d'avançar en els equipaments també, i ho hem dit tots. El primer, el de la residència de la gent gran, que és l'esperança de moltes famílies del nostre poble. L'esperança que titulava el seu llibre el desaparegut recentment Joan Clos, i al qual li devem també, com a tants altres molinencs, la nova residència. Tenim l'empresa municipal, tenim, i ho hem dit, un mandat en el que hem d'afrontar les decisions que prenguem ni que siguin a partir del 2023. I ho hem dit, és un mandat excepcional des de la perspectiva que també ens acaba una concessió com el de l'aigua. Hem de fer aquest debat en el llarg d'aquests 4 anys. Un mandat on hem de potenciar els ser referents comarcals i del país, perquè tenim els elements per ser-ho, com la nostra fira, com el nostre patrimoni, el nostre important patrimoni que ens indicava el molinenc Eloi Berguedà en el seu llibre Carta Arqueològica Urbana de Molins de Rei. La nostra indústria, el patrimoni industrial, del qual aquest edifici és un exemple, o les infraestructures que també expliquen la nostra identitat molinenca, aquella que va passar a la revolució agrícola, a la revolució industrial i que ens ha de permetre la revolució passar i estar preparats per la revolució tecnològica. Però sí, estem en el lloc on apareixia i inicia el canal de la Infanta, del qual celebrem els 200 anys aquest any. I també dos aspectes més abans d'acabar. Les infraestructures necessàries que hem d'anar a demanar tots conjuntament a les administracions de fora de Molins, que ens han d'arreglar la mobilitat del poble o les millores que també des de l'aspecte social necessita l'autobús municipal. I tants reptes. Però ja és hora d'acabar. I vull acabar la meva intervenció com vaig acabar la intervenció ara fa 4 anys. Al davant tenim el repte i l'oportunitat de servir tots nosaltres, els 21 regidors i regidores, els molinencs i molinenques, i millorar Molins de Rei. Fem-ho amb totes les nostres energies, els nostres encerts, com heu indicat, els de tots col·lectivament, seran els encerts per Molins de Rei. Visca Catalunya i visca Molins de Rei.